Dona que trencà els moldes en la música militar. Maria José Castillo Estellés, nascuda a Alzira, va fer els seus primers passos com a saxofonista en la Societat Musical d'Alzira, on des de xiqueta va cultivar el seu amor per la música i va desenvolupar una vocació que li portaria molt lluny. Va iniciar la seva carrera en 1990 com a sergent instrumentalista del saxofon de l'Acadèmia d'Infanteria de Toledo. Des d'entonces, la seva trajectòria ha estat satisfeta en moltes ocasions, no? Jo diria que en moltíssimes ocasions. Va ser la primera dona en ingressar en el cos de músiques militars, en una època on trencar techos de cristal suposava desafiar aquests estereotipos socials i culturals que hi havia en aquest moment. Però al llarg de 3 dècades, Maria José va estar destinada en la unitat de música de la Guàrdia Real. El passat dia 1 de març del 2024 va ascendir a suboficial major, convertint-se així en la primera dona en aconseguir aquest rango dins dels cossos comuns de les Forces Armades. Actualment és l'única suboficial a major, com dia, en la seva escala, destacant-se per haver portat la música castrense espanyola a escenaris internacionals, com Oslo, Moscou, Praga o Niça. En l'any 2008 va ser galardonada en el Premi de Idoia Rodríguez, un reconeixement al seu compromís amb la integració femenina en les Forces Armades. Maria José, des de xiqueta, quan va aprendre el saxofon en aquests primers anys en Alzira, va saber que la seva passió seria la via per a servir. En el seu llarg recorregut ha participat en actes emblemàtics, sobretot, en les bodes reals de don Felipe i doña Letícia, en la proclamació del rei i la xura de la Constitució de la princesa d'Astúries. Maria José Castillo no sols ha interpretat partitures, ha compost, també ha estat i donant-li veu sempre als espais de la dona, especialment dins de l'exèrcit. Va participar activament en comitès de paritat, tribunals i processos de selecció, aportant sempre la seva experiència com a dona pionera, com dia en l'exèrcit. En el seu recent ascens ha donat un pas important, perquè ha sellat una carrera forjada entre notes de disciplina i superació, especialment simbolitzant un missatge molt fort, un missatge de la igualtat en construir-se pas a pas des d'un servici humil fins a la màxima responsabilitat. Això és el que ha fet Maria José Castillo. En Alzira, el seu poble natal, Maria José Castillo Estellés simbolitza un faro per a futures generacions. Ha trencat, com dia abans, estructures, no sols militars, sinó també culturals, oferint un testimoni valuós de tenacitat i d'excel·lència. I per això, l'Ajuntament d'Alzira, en l'any 2018, li va coincidir la insígnia de la igualtat, per haver sigut la primera dona en accedir al cos de músiques militars, en un moment, com dia al principi d'aquest vídeo, històric, un moment que suposava un fet important en si mateix perquè era trencar barreres, com a mínim socials i culturals, i sobretot anar per el camí de la igualtat. La seva presència en un àmbit històric vetat, desgraciadament per a les dones, com era els cossos militars, evidencien que el mèrit no en tenen de gèneres. El seu viatge professional ha servit com a exemple per a moltes dones que avui aspiren, sobretot, a superar aquests límits i a enriquir la nostra identitat col·lectiva. Les dones són importants en aquest món, en la música també. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, volem en aquest vídeo rendir un homenatge a Maria José Castillo per ser
una de les abanderades en el moviment perquè les dones s'integren en totes i cada una de les facetes de la nostra societat. En aquest cas, Maria José, la pionera, la primera dona d'ingressar en els cossos militars de música. Sempre el CIRA te recordarà com que has sigut la primera. I nosaltres, molt humilment, te donem ixa enhorabona i ixe reconeixement des d'aquest vídeo.